Bona tarda. Avui som a les Terres de l'Ebre presentant el Pacte per la Llengua i concretament presentant el procés participatiu del Pacte per la Llengua. El procés participatiu és una oportunitat perquè totes les entitats i les persones, fins i tot organitzant-se de manera expressa per participar en aquest procés, expressin la seva opinió, donin el seu parer, ens ajudin a analitzar en aquesta empresa que estem fent, de mirar de fer una política lingüística democràtica compartida que comparteixi el que són, d'una banda, les anàlisis dels especialistes, perquè hem fet un informe per veure quina és la situació sense amagar les dificultats, sense catastrofismes, sense esperits tampoc victoriosos. El que volem és saber com viu la gent la realitat de la llengua i posar-nos d'acord. Per això aquesta és una oportunitat molt especial i volem convidar tota la gent, la ciutadania, a participar en aquest procés deliberatiu. Perquè en el fons el que volem és això, és deliberar i fer propostes, perquè aquestes propostes acabin convergint i acabin arribant al Pacte Nacional per la Llengua. Quin calendari té aquest pacte? El pacte, que va començar, de fet, a la tardor, ara fins a l'estiu estarem en el procés deliberatiu, anirem fent ara presentacions territorials, també farem anàlisis sectorials, taules rodones, jornades i grups autoorganitzats. I el calendari arribarà fins a l'estiu. Dedicarem el mes de juliol a fer una ordenació de totes les propostes que haurem rebut a la pàgina web, per internet, i al setembre es presentarà les propostes arribades de la ciutadania. I aleshores, entre l'octubre i el desembre, hi haurà la taula del pacte, en què es posarà negre sobre blanc quines són les conclusions d'aquest pacte que, insisteixo, que ha de servir per ser el fonament del pla plurianual de política lingüística que volem dur a terme a partir de l'any que ve. Com pot participar la ciutadania, les entitats, associacions? Quin és el procés, com s'ha establert tota aquesta participació ciutadana? La primera cosa que estem fent és una presentació a moltes ciutats i viles del territori del que és l'informe dels experts, i a partir d'aquí el que pot fer la gent és apuntar-se a la pàgina web a partir del dia 1 d'abril, apuntar-se i entrar en aquest procés d'autoorganització, sigui en ateneus, entitats de qualsevol tipus, en què entren en un procés primer d'informació, posem materials a l'abast de la població perquè s'informin, perquè tinguin criteri, i tot seguit el procés de deliberació. Hi haurà un manual de deliberació que explicarà quines són aquestes passes, que són senzilles, són reunir-se i seguir unes dinàmiques clares que ens permetin això, deliberar, explicar-nos, consensuar. I un cop ho tenim, hi haurà unes fitxes que es podran baixar de la pàgina web, amb les quals es poden fer arribar les propostes a l'organització del pacte. Ja està. És obert a tothom, no només especialistes en la llengua. Per descomptat, això és molt important. El pacte s'adreça a tota la gent. Tinguin la primera llengua que tinguin la feina que tinguin la professió que tinguin, perquè el que és molt important és poder sentir com gent d'àmbits diferents ens expressen els reptes que té la llengua. Volem que la nostra llengua sigui una llengua viva, forta, útil de cara al futur, però la vida té molts àmbits i ni tan sols els especialistes no els poden dominar tots. Per tant, volem parers de tots els estrats socials, de tot el territori, de tots els orígens. I la idea és aquesta. Ara, generar deliberació, generar reflexió de qualitat i posar-la a disposició perquè tots plegats tinguem aquestes eines.